li demanem al president de la Generalitat, al conseller, òbviament, però també al president de la Generalitat, que es concentri en aquesta activitat i que en lloc de fer les escenificacions que ens està ja acostumant a fer cada dia dels problemes que té Catalunya i buscar les solucions a fora, que es dediqui a eliminar en termes reals i concrets despeses innecessàries, que tanqui totes les empreses públiques innecessàries que generen dèficit, que generen deute i que no serveixen per res. Nosaltres aquesta setmana presentarem ja en el Parlament una proposició de llei en la qual annexarem un primer document, una primera relació de les empreses que entenem que es podrien tancar amb caràcter immediat i que generarien un alliberament de fons per poder fer polítiques socials, polítiques d'ocupació, polítiques actives. Que abandoni les despeses nacionalistes que no ajuden a crear ocupació. Que no permeti que aquestes despeses les acabin pagant els aturats i els funcionaris.